cada un de vosaltres, amb cada un dels vostres pobles, amb cada un dels vostres carrers, en cada una de les vostres fàbriques i centres de treball, sou una dona o un home comunista. Sou el partit. Un partit per la nostra classe. Un partit pel conflicte social, no per la pau social, pel conflicte social. Un partit que vol convertir la mobilització en poder de la gent, en poder popular, amb capacitat de canviar les coses. No perquè tenim un escó al Parlament, sinó perquè la gent se sent forta al seu barri, a la seva empresa, al seu carrer, perquè la gent se sent poderosa. Un partit per canviar el món. Aquest és el profund esperit del partit. Compartir la lluita, a vegades compartir el plor, però tantes vegades també compartir el somriure de la victòria.